La penya va disputar contra el Baskonia segurament el millor partit del curs als quarts de final de la Copa del Rei. Però ara les coses han canviat molt després de quatre derrotes consecutives que han encès totes les alarmes al primer equip verdinegre. Han estat derrotes contra rivals d'entitat com Madrid o Unicaja, però val a dir que les derrotes en la semifinal de l'Eurocup contra Gran Canària i la derrota a Saragossa han deixat males sensacions a l'equip i a l'afició. Tomic no hi dona voltes i parla molt directe. En cambiar la dinámica, quieres decir empezar a ganar. Así de fácil, ¿no? Sí, hay que empezar a ganar. Llevamos varios partidos, no sé cómo decirlo, fuera de ritmo, ¿no? Más que todo. Y toca reaccionar y ganar un partido grande en casa y jugar más como equipo, porque bueno, todo lo que ha pasado después de Eurocup y tal, hemos bajado los brazos un poquito y hay que volver a jugar un buen baloncesto que podemos jugar. Tomic considera que l'equip ha de fer un pas endavant perquè els últims partits estan deixant males sensacions i són injustes pel que s'ha fet fins ara. Nos queda muy poco. Quedan muy pocos partidos de liga regular y empieza lo bueno, ¿no? El playoff hay que dar máximo porque no queremos acabar una buena temporada que llevamos acabar en una mala manera, ¿no? Queden tres partits de la fase regular per tal de recuperar el joc que ha caracteritzat la Joventut aquesta temporada. Dos d'ells són a casa, demà contra el Baskonia i diumenge contra l'Obradoiro. I el darrer partit serà la pista del Granada. Tres oportunitats per plantar-se a play-off amb la sensació que es pot tornar a optar a donar la sorpresa als quarts.